Bé, doncs, moltes gràcies per ser aquí, a totes, gràcies a les companyes que heu improvisat el canvi d'ubicació. Escoltava el Nana i deia, i de fet és una sensació que estem tenint aquests dies, perquè ja en fa uns quants que fem actes, és que diem exactament el mateix. Nosaltres suposo que, a diferència d'altres formacions polítiques, que són, per dir-ho així, una mena d'encaix complicat entre diferents interessos, en què han de mirar molt bé qui fa cada acte per veure què diu, nosaltres, els dos, tres companyes que podem estar compartint espais i parlaments, clar, com que no deslliguem res de res i com que realment concebem la transformació de forma integral i com que realment nosaltres no sabem perquè no podem, perquè no és possible parlar d'independència sense parlar de socialisme i perquè alhora no és possible parlar de canvi social sense parlar de feminisme, fa que jo us diré moltes coses o compartiré amb vosaltres moltes coses que evidentment el Nana ja ha dit. Per tant, disculpeu-me si em repeteixo, però deu ser fruit de la nostra coherència més absoluta. Són dies això, de compartir places, carrers o espais, teatres i de conversar molt, de fet, sobre política. I la sensació és que la gent fa arribar neguits, preguntes, la gent té ganes de debatre, la gent s'atreveix a suggerir-te coses, la gent està inquieta per saber què farà la CUP en el moment clau. En qualsevol cas, això segurament reafirma el que deia el Nana, que és absolutament compartit i s'ha aconseguit socialitzar del tot que aquestes eleccions del 27 són unes eleccions extraordinàries. És a dir, ho sap la gent, ho sap el ministre de Defensa, que no sé què diu d'uns tancs, i ho sap un que fa veure que és un dirigent de la nova política i que és un gran politòleg, que es veu que és un tio molt intel·ligent, caient de quatre potes amb un discurs etnicista i fent distincions entre catalans amb no sé quins cognoms i nets de no sé on. És a dir, la situació és d'excepcionalitat, ho sap tothom, i hem aconseguit, per tant, i aquesta jo crec que és la primera victòria, com a mínim nosaltres la sentim així, que hem aconseguit que aquestes eleccions no són unes eleccions autonòmiques més. Ha quedat clar, i crec que també és en part del paper que hi ha posat la CUP, que aquestes eleccions, a més, no seran només plebiscitàries o referendàries o vindran a suplir aquell referèndum que no ens van deixar fer perquè l'estat espanyol no va voler, però perquè n'hi va haver uns altres que evidentment no es van atrevir al mínim que calia en aquell moment, que era desobeir el puto mandat del Tribunal Constitucional. No tot sempre és culpa de l'estat espanyol. Per tant, són referendàries, però també són constituents. Jo crec que ja a ningú se li escapa que és important parlar de tot i que la gent està exigint parlar de moltes més coses i que van més enllà de la consecució d'un nou estat. Nosaltres treballem per convertir aquestes eleccions, com dic, en plebiscitàries i en constituents, evidentment desobeint d'entrada el que preveu la llei orgànica electoral espanyola, que està plantejada per fer eleccions autonòmiques sense més, i en aquest sentit nosaltres també ens neguem a reduir el debat a quina mena de president investirem. És a dir, ens sembla absolutament ridícul i ens sembla absolutament esperpèntic que alguns vulguin reduir el moment polític i històric d'aquest país a qui serà el proper president. El proper president que necessita aquest país és el president que vulgui declarar la independència. Ens és igual com es digui. El que sí que tenim clar és que no fem aquestes eleccions per investir nou president autonòmic, que no fem aquestes eleccions per esperar a que vinguin les eleccions espanyoles i que algú tregui no sé quants diputats. Per tant, davant de les preguntes que us facin, que segurament us les faran, de dir què farà la CUP en el moment clau, a qui investirà? Investirà aquell que s'atreveixi a proclamar la independència. No hi ha més resposta. Nosaltres creiem que probablement algú no comptava que la CUP estigués en aquest moment polític amb la centralitat que té. I segurament això amb alguns els hi desmunta els plans que tenien. Segurament no comptaven que nosaltres tinguéssim la força suficient per socialitzar el concepte de ruptura. Segurament no comptaven amb que la nostra coherència és absoluta i que és incorruptible. Segurament no comptaven que la Isabel, el David i el Quim, només 3 diputats,
lluirien i brodarien aquesta legislatura. No comptaven que els antisistemes són gent intel·ligent, són gent formada, són gent educada, són gent exquisita, són gent que parla idiomes i són gent que tenen una qualitat humana impressionant. Els 3 diputats de la CUP, i això ho deia el Nana, han fet que en aquest país sàpiguen que no poden obviar la gent de l'esquerra independentista perquè els hi han donat a tots una lliçó d'autèntica dignitat. Vagi pel Quim. Tot el reconeixement per les hores que hi han posat, per la dedicació, perquè hi han posat el cap, perquè hi han posat el cor, han posat absolutament tot el que tenien. Per tant, gràcies Vilanova per haver-nos deixat el Quim durant aquest temps, que al final no l'heu deixat a la CUP, sinó que l'heu deixat a tots els països catalans. Ara, doncs, a les portes d'aquestes eleccions, sabeu, la CUP presentem un programa que hem decidit anomenar Governem-nos i que és un programa, de fet, que relliga amb diverses coses. Relliga i és el fil de continuïtat amb el discurs que ja vam tenir el 2012. Nosaltres parlàvem de les 3 crisis i dèiem que és veritat que hi havia una crisi nacional, que probablement es va obrir en aquell famós debat de l'Estatut. Si recordeu que alguns van confiar que amb un nou estatut les coses anirien millor. Nosaltres, evidentment, ja sabíem que aquella no era la via i que nosaltres volíem tirar pel dret. Ja parlàvem de crisi social, però en uns termes no com si la crisi social fos un accident puntual, fos alguna cosa que havia vingut a passejar-se però que acabaria marxant. Nosaltres sabíem que la crisi era la forma que té el sistema capitalista de depauperar de forma progressiva les condicions de la classe treballadora. Nosaltres ja sabíem que aquesta crisi tindria efectes irreversibles per a les classes populars. Però és que, a més, també parlàvem de la crisi democràtica i dèiem que alguns que allò n'hi deien desafecció o desinterès per la política, aquells indignats que van omplir places, tota aquella gent el que estava assenyalant és que aquesta colla d'energúmens que no han parat de robar, que són corruptes de dalt a baix, és normal que hagin fet que la gent es desinteressi per la política, perquè a ningú li pot interessar que una colla d'energúmens estiguin on estan només per omplir-se les seves butxaques. És normal que la gent tingués desafecció del sistema i nosaltres enteníem que lligar aquestes 3 crisis era imprescindible per oferir una proposta a l'hora de 3 ruptures. És, per tant, fil de continuïtat, coherència absoluta amb el que dèiem el 2012, però no només. Governem-nos és també el que hem estat fent en campanya i en els nostres municipis, a les eleccions municipals, i a Vilanova sabeu perfectament què vol dir Governem-nos, perquè de fet també us hem agafat el lema i per tant gràcies també Vilanova per haver-nos regalat el lema de campanya, que no és evidentment només un lema, és una forma de concebre la política en la seva totalitat. Nosaltres als municipis què anàvem a dir? Despleguem sobiranies, recuperem allò que ens han furtat, però no només des de la institució, des de molts altres àmbits. L'institució com un espai més. Els regidors i regidores, els 385 que hem aconseguit, són companys que fan una feina determinada, però que evidentment no són res sense l'assemblea que hi ha al darrere. Però és que la CUP no és res sense la realitat organitzada de pobles i ciutats. És que la CUP no té sentit si no té a qui donar expressió i si no té sentit que doni veu a algú que està reclamant alguna cosa. Per tant, el Governem-nos era emplaçar a organitzar el municipalisme no des de la institució, sinó des de l'entramat popular. I aquesta és la idea que també volem transmetre per aquestes eleccions. Governem-nos també relliga amb el reconeixement profund a tota la realitat organitzada que tenen les nostres viles i ciutats, als casals, als ateneus, a les organitzacions de veïns, a les plataformes de lluita, als sindicats, perquè entenem i no volem deixar de repetir que es fa política cada dia i que la política és acció quotidiana i que la política també les fem a les nostres cases i també té a veure amb com ens relacionem amb els nostres companys de feina, amb la nostra família, amb els nostres companys de militància. Governem-nos vol recuperar també el clam que creiem que està present al carrer, que és que la gent té ganes d'obrir debats sobre un pilot de coses, la gent té ganes de poder decidir si volem un Barcelona World, una mena de plataforma de casinos per empobrir encara més les famílies que tenen problemes de ludopatia en el seu si, perquè la gent jo crec que té ganes de pensar si hi ha una alternativa a les nuclears, perquè la gent segurament té ganes de debatre el que ens deia l'Artur Mas fa 4 dies de si realment necessitarem i voldrem un exèrcit català, gastar diners per un exèrcit quan els exèrcits ens estan oferint aquestes imatges tan lamentables arreu del món.
Governar-nos, per tant, és un programa polític que el que vol és abordar-ho tot. I com deia el Nana, apostem per la ruptura i apostem per 3 ruptures. Ruptura nacional, ruptura social, ruptura democràtica. I això ho fem amb un full de ruta, i em sap greu expressar-me així, full de ruta, perquè s'ha gastat ja tant també l'expressió full de ruta que pot semblar que és un full que no serveix de res i que és paper mullat. No, el nostre creiem que és un full de ruta que encabeix realment la voluntat majoritària que ara hi ha en aquest país. Perquè jo crec que no soc l'única en tenir la sensació que aquestes mobilitzacions que hi ha hagut en els darrers anys, la d'ahir n'era un exemple, però moltes d'altres també, jo no he vist mai càntics que diguessin volem diàleg amb l'estat espanyol o per la consecució d'un nou pacte fiscal o a veure si aconseguim algun engruna més. És que la gent surt al carrer i reclama independència, és que és nítid, és que és clar, és que no té dubtes, no té fissures i per tant nosaltres el primer punt del programa electoral és declaració unilateral d'independència. Punt. I final. Ja està. L'estat espanyol no reconeix el dret a l'autodeterminació. És evident, l'estat espanyol és un estat que no acostuma a significar-se per la seva capacitat de diàleg, per la seva capacitat de saber interpretar els conflictes que té en el seu si. Per tant, l'estat espanyol és un estat amb nul·la cultura democràtica i nosaltres no veiem, com deia el Nana, que cap de les forces polítiques, com a mínim que hi ha ara en el panorama polític, pretenguin o tinguin la capacitat, ni tan sols la voluntat de tergiversar això. Per això nosaltres no confiem en que s'obri cap taula de negociació, o en tot cas, i si s'ha d'obrir en algun moment, que sigui un cop nosaltres ja haguem declarat unilateralment la independència. No entenem que hi hagi en aquest moment, quan ahir tornaven, insisteixo, a sortir centenars de milers de persones al carrer, no entenem com hi ha qui planteja un full de ruta que diu que és l'inici del procés. Però si el procés va començar ja fa molts anys, si aquí no cal iniciar res, aquí el que cal és donar solucions i que realment estiguem a l'alçada del que la gent reclama. Nosaltres intentarem estar a l'alçada, com dèiem, demanant, exigint i empenyent que s'aprovi aquesta declaració d'independència de forma unilateral. I ho sabeu, quan parlem de declaracions unilaterals d'independència, quan parlem de ruptura amb l'estat espanyol, no ens estem referint en absolut a trencar amb la classe treballadora, amb les classes populars de l'estat espanyol, que no hi hagi cap mena de dubte. Nosaltres, és més, pensem que si nosaltres iniciem la ruptura amb l'estat espanyol, potser obrim camí, potser trenquem aquest estat tancat i fem que les classes populars de l'estat espanyol, que també estan igualment ofegades per aquest contubernio de funcionaris militars i nobles, potser també aconseguim que s'obri bretxa per ells. Per tant, total solidaritat, total fraternitat amb les classes populars de l'estat espanyol. Independència per nosaltres també vol dir recuperar la capacitat de fer consultes per allò que creguem important, però és evident que voldrà dir coses com que nosaltres començarem a desconnectar de forma immediata amb la institucionalitat i la legalitat de l'estat espanyol. No entendríem que hi hagués una consellera d'Educació que apliqués la llei Wert, que la senyora Rigau està aplicant la llei Wert, mentre hi ha altres conselleres d'altres comunitats autònomes de l'estat espanyol que l'estan desobeint. No entendrem que hi hagi gent així al capdavant de cap conselleria, perquè entenem que hem de començar a desobeir la llei de reforma de les administracions públiques, perquè entendrem que l'Arsal, que està ofegant els municipis, s'haurà de començar a desobeir també, perquè no entendrem que s'apliqui la llei Mordassa, perquè no entendrem que s'apliqui el que significa tota la reforma del Codi Penal. I per tant nosaltres, quan parlem de declaració unilateral, estem referint-nos a això, a començar a desconnectar-nos i a començar a desobeir de coses concretes. No són càntics al sol. La declaració d'independència és concreta i té un llistat d'accions que es poden començar a fer si hi ha la suficient valentia política. I independència unilateral també serà per nosaltres obrir de nou les ferides que van provocar
moments històrics com la batalla de València. Nosaltres volem que es reobri el debat sobre el mapa autonòmic del 78. Nosaltres volem desmuntar aquesta imatge de que els valencians són peperos quasi per ADN i que els mallorquins resulta que no se senten catalans. Això és mentida. El que passa que al País Valencià han posat bombes a casa dels escriptors. Al País Valencià ens han matat a la nostra gent. Al País Valencià el terror i la por ha fet que hi hagi una situació que nosaltres tenim el deure de revertir. Per tant, que ho sàpiguen, nosaltres anem a parlar de països catalans, però sobretot anem a construir països catalans perquè és el nostre país. També deia el Nana que anem a plantejar un pla de xoc contra l'emergència social. És evident, i amb això sí que no donarem xifres, la CUP acostuma a donar moltes xifres dels aturats, dels desnonaments, de tots els milions que hem injectat als bancs i en canvi de quants milions hem tret de rendes bàsiques com la PIRMI, per exemple. No vull quedar-me en la fredor de les xifres, però sí que volem transmetre que nosaltres sí que volem un pla de xoc contra la pobresa, que sí que volem un pla de xoc contra l'emergència social, però bàsicament volem que sigui l'últim pla de xoc que necessiti aquest país. Nosaltres no volem posar un pedaç, nosaltres no volem resoldre els desnonaments d'avui, però que n'hi pugui tornar a haver demà. I l'única manera de fer això és plantejar-se d'arrel un canvi de sistema econòmic. Nosaltres, per tant, aquesta legislatura també anem a fer això. Anem a qüestionar en profunditat en què es fonamenta el capitalisme. Anem a qüestionar en profunditat que haguem de pagar el deute abans que tot allò que té a veure amb les necessitats de les persones. Anem a parlar de la Unió Europea, clar que sí, només faltaria. És que només faltaria que les esquerres no es qüestionessin aquesta institució que va ser creada per servir uns interessos que res tenen a veure amb els de la classe treballadora. Quina llàstima que fan aquelles esquerres que diuen que ens faran un pla contra l'emergència social i callen la boca i no diuen res sobre la desobediència del pagament del deute i no diuen res sobre la Unió Europea. Vergonya els hauria de fer la traïció que estan suposant el conjunt de la classe treballadora. Nosaltres sí, nosaltres sí. Nosaltres sí que tenim clar que volem que sigui l'últim pla de xoc contra l'emergència social. El que passa que el necessitem. Jo crec que tampoc ens podem creure aquells discursos i fa 2 dies compartint taula de debat amb una representant de Junts pel Sí, ho dic perquè va ser un acte públic, ella deia que no afegim coses, que ara de moment ens quedem només amb la independència. I jo li deia, i aquestes 250.000 persones que formen part d'unitats familiars que no tenen cap ingrés, totes aquestes pares i mares que no saben si demà poden garantir els 3 àpats als seus fills, totes aquestes persones que tenen por i que segurament no dormen a les nits perquè no saben si els faran fora de casa seva, a aquesta gent els hi voleu dir que això pot esperar? Deu ser perquè vosaltres sou gent que evidentment no teniu cap d'aquests problemes i podeu esperar 18, 19 o 20 mesos. Nosaltres no. Però nosaltres no perquè fem demagògia de la pobresa, no perquè utilitzem la pobresa per finalitats electorals. És que nosaltres som pobresa, és que nosaltres som classe treballadora, és que nosaltres a ningú ens ha d'explicar la precarietat. No som politòlegs de facultats que analitzen demoscòpicament la pobresa. Nosaltres som les classes precàries, nosaltres som classe treballadora, som la gent que s'està quedant a l'atur, són els joves que han de marxar a l'estranger i, per tant, ningú ens farà que traïm nosaltres mateixos que som la classe treballadora. I en últim lloc, i ho deia també el Nana, el procés constituent. Nosaltres no volem aquestes reunions de 12 senyors amb puros, perquè resulta que els juristes de prestigi, no sé exactament per què, però acostumen a ser sempre senyors. No ens interessa que un jutge o un magistrat faci una Constitució, no ens interessa que no sé quants savis elaborin un pla de transició. A nosaltres el que ens interessa és que els municipis siguin embrió de participació, perquè els municipis ja sabem fer això, perquè els municipis sabem fer assemblees obertes per debatre de política, i aquí a Vilanova també ho sabeu fer assemblees obertes per decidir què hi voleu anar a fer l'Ajuntament. Doncs volem això. Volem que la gent organitzada, que la gent que no ho està, volem que tothom qui ho vulgui aprofiti aquest moment per redactar, per elaborar, per sentar les bases d'aquesta nova institucionalitat, d'aquest nou país que entre totes ens hem decidit a construir. Per tant,
entenem que aquest trencament amb el règim del 78 ha de ser complet i, per tant, volem que aquest procés constituent sigui real, que tampoc sigui un procés participatiu com el que fan a vegades algunes formacions polítiques, que s'omplen la boca de participació, però que després sempre tenen els mecanismes per acabar-la controlant o per acabar fent que surti sempre allò que a ells els interessa. Nosaltres ens creiem la participació de veritat, perquè resulta que nosaltres en els nostres espais no seríem res si no haguéssim vingut d'aquesta cultura política. Oferim tot això de forma una mica resumida, que ningú hi vegi cap simplificació. És evident que enfrontar-se a una triple ruptura i que definir les bases per un nou país o en un moment com aquest, evidentment podríem estar parlant molta més estona, però jo vaig acabant. Només dir-vos que, a part de tota la qüestió programàtica, nosaltres el que també venim a oferir, i això ens significa, però jo crec que ho podem dir amb el cap ben alt, doncs és contundència, i nosaltres contraposarem fins que calgui aquesta obstinació d'algunes esquerres d'aquest país, però també de l'estat espanyol, que es neguen a veure la realitat que viu aquest país. No entenem com algú que es diu de ser d'esquerres gira l'esquena als interessos de la classe treballadora, als interessos de la classe popular. Jo crec que es diuen d'esquerres i entre tots hauríem de cridar-los ben fort que mentre no reconeguin el dret a l'autodeterminació i mentre no sàpiguen llegir el moment polític d'aquest país, mentre no respectin tota la gent que està sortint al carrer a manifestar-se reclamant independència, si us plau, que no es diguin més d'esquerres i que es diguin una altra cosa. Ho contraposarem també contra aquelles persones que no ens clarifiquen com trencarem amb l'estat espanyol. Contraposarem el nostre programa fins que faci falta per destapar, creiem, les incongruències que hi ha en algunes formacions polítiques que es diuen independentistes però que no ens diuen com es farà aquest trencament. I a partir del 27S, que no queda gaire, jo crec que la CUP el que ens tocarà fer amb els vots que haguem pogut aconseguir, perquè el silenciament és important i la invisibilització també és bastant escandalosa, amb el que haguem pogut aconseguir arribant als llocs on puguem tenir la capacitat d'arribar. Quan us demanin què farà la CUP amb aquests vots, ho deia abans, aviseu-los que no anirem a investir un president autonòmic, que aquesta aventura no ens interessa en absolut, però jo crec que s'hi poden afegir també altres coses, i és que cap dels vots i cap de les diputades, i tant de bo que el Nana sigui una d'aquestes diputades que entri al Parlament, anirà a votar a favor de cap retallada, cap privatització, cap 3% que vagi a cap butxaca. Nosaltres no anem a indultar mafiosos, però és que nosaltres tampoc anem a posar els recursos a les escoles d'elit religioses. Nosaltres no anem a posar els diners en escoles que segreguen per gènere i que, a més, no són no tenen capacitat educativa real perquè no saben el que és la democràcia, perquè no saben el que és el respecte pel diferent. Que sàpiguen que nosaltres no farem valdre cap vot i cap de les nostres diputades per res que no sigui desobeir qualsevol legislació que ens negui el dret més bàsic que tenim les dones, que és el dret al nostre propi cos, la nostra llibertat. Avortarem quan decidim avortar, independentment del que digui la llei. I una última cosa, i ja acabo. No demanarem res per nosaltres, i això jo crec que també és important saber-ho. La CUP ve, ho sabeu, d'una altra cultura política. Nosaltres no entrarem al Parlament per començar a ficar-nos en aquells quartos buits on vés a saber què es negocia. Per nosaltres no demanarem res, no estem interessades en tenir càrrecs, no estem interessades en els diners. Nosaltres no serem baula d'intercanvi de res. Per nosaltres res, però pel poble tot. I aquestes seran també les condicions que hi posarem. No acceptarem que cap formació política en nom de la independència obligui a posar determinades persones en determinats llocs. No volem parlar de noms, no ens interessen els noms, ens interessa el país. I per tant el que nosaltres posarem a sobre de la taula, que serà permanentment al país, és el mateix que exigirem en els altres, ni més ni menys. Ens enfrontem als del peix al cove de tota la vida i de forma clara i decidida els hi farem veure que la lluna al cove no era impossible d'aconseguir. Tots i cadascun
cadascun dels vots i les diputades que vagi en la memòria i en homenatge a la classe treballadora d'aquest país, a totes les que malauradament ja no podran veure aquest moment però que les tenim absolutament presents. Cap vot per pactar amb l'Estat, cap vot per la misèria, cap vot pel patriarcat. Moltes gràcies, Garraf.